que diuen en dubte a favor del reu, va salvar la vida unes quantes persones. Sembla ser que les sentències de mort del Tribunal de la República, la Convenció de Ginebra les aprovaria. La Quinta Columna es va introduir moltes fàbriques i feia que d'espoletes, cada 15, una que no exploti, però no sempre 15, deixant-ne passar 20, coses així, i passar informació a l'enemic. O sigui, Catalunya va dictar, amb 3 milions d'habitants, 390 sentències. Aquests 8.000 són assassinats purs i simples de la revolució. Per què vam perdre la guerra? Primer, els lleials a la República. Coronel Escobar, que va morir besant un crucifix, el va posar en Franco. Va acabar sent general de l'exèrcit d'Extremadura. Com que era un font tranquil, els diumenges i dies adequats deia missa, perquè ell era catòlic. La gent dels pobles que volia assistir era custodiada per gent del regiment de la Guàrdia personal d'ell, que era cap d'un grup d'exèrcits. L'anava a buscar a casa seva i la tornava. Això no ho va publicar cap diari republicà, ni facciós, esclar. Els que perseguien el cristianisme, això no els interessava. I els altres menys. En Quell Podellana un dia va radiar: el senyor Companys ha firmado 5.000 pasaportes en blanco. Era veritat. En blanc. Així la gent que l'anava a buscar li podien posar el nom. Con eso ha logrado salvar vidas de personas adictas al glorioso alzamiento nacional. Esperemos que Dios se lo tenga en cuenta. És ells que li havien de tenir en compte. En Peiró, ministre d'Indústria, la policia de la Wehrmacht, que el va anar a buscar, la que va portar en Companys, no era la Gestapo, era la policia militar de la Wehrmacht, però això és igual. Va intentar agafar la sanya, no va poder. L'ambaixada de Mèxic, en el règim de Vichy, va llogar un pis d'un hotel, Embajada de México. I el policia Urraca, el que va capturar en Companys, que ha deixat un dietari que els seus fills han publicat, que sembla que se'n penedeix una mica d'haver capturat en Companys, per l'exemple que va demostrar i la serenitat, diu que era el més serè, diu que el tinent no encertava el cop de gràcia, de nerviós que estava. Un sergent que hi era va escriure des de lluny que és fals que en Companys es descalcés per trepitjar terra catalana. Diu, Don Luis no tenía necesidad de ningún acto fuera de lo normal. Diu, murió con una dignidad ejemplar. Los mismos miembros del tribunal a cuyo juicio asistí se ponían nerviosos al tener que pronunciar la condena ante la serenidad que él demostró. Bé, estava condemnat a mort per en Franco, ja se sabia això. O sigui, un assassinat. Ara bé, en Peiró el van portar a Paterna, perquè és allà on hi havia l'única acusació. L'hem de... en castellà, esclar. Debemos
condenar a muerte. Y así lo hacemos a don tal, tal y tal, por haber ser ministro de la nefasta República Espanyola. En el món, a ser condemnat per ser ministre d'una república no havia passat mai. Bé, a la URSS és diferent, El camarada Stalin és un cas a part, és una persona de qui no es podia fiar ningú, perquè per agafar el poder absolut els primers que va fer assassinar van ser els seus amics, en Kamenev, en Simonev, tots aquells, i finalment en Trotsky, que en Vermesinski el va matar un nostre conciutadà, en Ramon Mercader, d'un cop de violet. Bé, es van presentar 7 persones a defensar en Peiró, generalment falangistes catalans. No sé si hi havia en Xavier de Sales, 7. Fiscal y jutge. Le varen dir que conste que al acusado por este acto moralmente tenemos la obligación de levantarle un monumento, pero no podemos conmutarle la pena porque viene dictado desde la superioridad que todo ministro de la República, si queda cautivo, ha de ser fusilado. Aquesta era la justícia franquista. En fi, la història l'escriuen els vencedors, és un tòpic, d'acord. N'hi va haver de dues classes. Algun d'honest que va fer un llibre mitjanament llegible, atès el moment. En Pla, en Cambó, quan en Pla era a Roma, vivia penjat d'un fil, en Cambó li enviava diners i en Marc, algun, perquè escrivís Història de la Segona República, que la va escriure a la Biblioteca del Vaticà perquè hi havia el diari de sessions de la República. En Cambó li va donar una picossada. Al cap de 3 anys, en Pla se la va tornar a vendre a en Josep Vergés de Palafrugell. La va cobrar 2 vegades. Finalment la va repudiar. A l'obra completa no hi és, però hi ha les cròniques parlamentàries. Ja ho he dit i ho repetiré. Per què vam perdre la guerra? A veure, si en lloc de fer un comitè central de milícies antifeixistes, en Companys accepta la proposta del general Aranguren, republicà, Llano de l'Encomienda, republicà, coronel Brotons, republicà, i coronel, que acabo de dir, que va ser cap Escobar, varen anar dient, president, tenim un projecte. En Díaz Sandino de l'aviació només ha tingut un desertor que ha fugit amb l'avió. Tenim forces perquè en Sandino era radiant. Tota persona que no pertanyi en els cossos de seguretat de la Generalitat o de l'Exèrcit de la República ha d'entregar la seva arma abans de 48 hores en el Departament de Defensa. De no fer-ho, serà sotmès a la justícia militar, perquè els facciosos han declarat la guerra. La República de moment no el vol declarar. És veritat. El va declarar a les acaballes perquè no va voler firmar cap rendició incondicional. Però, constant l'estat de guerra, tots els guerrillers podien ser considerats combatents legals. Quan va venir la democràcia, hi ha guerrillers o viudes que han cobrat uns anys, ara potser ja són morts. El govern socialista ho va aconseguir. Per què? Com que la República no es va rendir, aquells eren combatents legals. Lluitaven per la República.
En companys, mireu, en Durruti té 15.000 mosquetons. Els va repartir presentant un carnet de la CNT o de l'UCT. Diu, hi haurà molta sang. I l'Aranguren insistia, hi ha molt de llegals. La República va fer el que diu un conegut manual, no recordo l'autor, manual del contracop d'estat. Diu, quan un govern sospita que un regiment està a punt de suplevar-se, i ha d'enviar immediatament la policia militar, detenir els oficials i llicenciar la tropa. Perquè una tropa llicenciada no voldrà atacar el govern que l'ha llicenciada. La República ho va aprovar, però què va passar? La zona dominada pels franquistes, escapar-te, era la mort. Quanta gent va morir al front, mort per l'esquena d'una banda i l'altra, perquè intentava passar-se. És llei de guerra. Si desertes et maten per l'esquena. En Companys diu, haurem de pactar. Què hagués passat si dona el poder en aquells dos generals i dos coronels republicans? I mobilització general parcial. Queden cridades les quintes, tal i tal, les 4 últimes. Per tant, els més joves, molts encara potser no eren casats. No ho sé. És una incògnita. Ara bé, amb un govern, al cap d'un any, després dels fets de maig va canviar tot, Res de milicians, uniformes, res de compañero tècnico. Mi capitán, el PSUC, va imposar una disciplina fèrrea a l'exèrcit de la República. Passava revista. Si a un li faltava un botó, castigat. Ara, va prohibir parlar i exaltar la revolució. Objectiu, guanyar la guerra. D'acord que si la guanyen els comunistes sols, treballs després, però això era igual. La burgesia va respirar. Jo he parlat amb gent de Palafrugell que estava espantada, diu, davant del terror comunista no vas tenir cap por, perquè era disciplina. La por era dels milicians. Com van acabar els milicians aquí? 4 o 5 dies després del 7 de maig, o 10, un dia per la caritat baixa una secció. Són 33 homes, jo també he fet el servei militar, això que en deien. A davant un oficial. Cal pensar que era un tinent. La secció, una companyia de 3 seccions, un capità, 3 tinents, un per cada secció. Amb els posellen en posició d'alerta. Una senyora monàrquica que viu al costat del casal, vivia, és morta. Surt, es posa a aplaudir i crida, visca la República, visca l'exèrcit popular. L'oficial se la mira i la saluda. Entra al casal, era l'estat major i la presó dels milicians. Demana les llistes completes, el que era embadat militar cap al front. El que no, el desarmen i ai d'ell que es torni a disfressar de milicià, agafi una arma i tornin al casal que va quedar precintat. O sigui, la gent va respirar. La guerra va millorar. Els assassinats, quasi tots, són compresos des del 18 de juliol als fets de maig. Ara bé, la revolució es va apoderar del govern